L'any 2000 l'Assemblea de les Nacions Unides va proclamar el dia 18 de desembre com el Dia Internacional de les Persones Migrades per tal de protegir els seus drets. Ara estem acabant el 2021 i encara ens queden molts reptes en relació a les persones migrades, als seus drets, a les seves condicions de vida i al seu accés a la ciutadania plena. Un exemple són els joves i les joves que emigren sols i soles. Ara fa relativament poc va haver-hi una modificació al reglament d'estrangeria per tal d'evitar la irregularitat administrativa sobrevinguda i per tal de facilitar l'accés al permís de treball. Igualment, hi ha moltes necessitats que cal tenir en compte. Per començar, seria important tenir una reflexió profunda, no? en molts àmbits, com l'àmbit polític o l'àmbit social, per tal d'evitar l'alta estigmatització que afecta aquests joves i aquestes joves, no? Que no són menes, sinó que són joves. Per una altra banda, també seria necessari tenir en compte que cal facilitar l'accés al món de l'educació i la formació reglada i facilitar l'elaboració d'uns itineraris formatius flexibles que facilitin l'accés al mercat laboral, tenint en compte les demandes i expectatives d'aquests joves i el seu projecte migratori. També seria molt important tenir en compte que cal evitar l'elevada burocràcia, no? I facilitar els processos administratius per accedir a la residència, per l'homologació dels títols i per l'accés al permís de treball. És important tenir en compte també que calen recursos en l'àmbit de la salut mental des d'una perspectiva transcultural, que els recursos que tenen els joves i les joves requereixen una perspectiva comunitària, que cal tenir en compte les necessitats del mercat laboral i l'alta potencialitat de molts perfils professionals d'aquests joves i d'aquestes joves. I seria també fonamental no oblidar que també hi ha noies i que les noies tenen unes situacions i unes casuístiques particulars que s'han d'atendre i que normalment es troben en contextos de major vulnerabilitat i precarietat social.